I per això s'entén que la Constitució, en el seu article 47, digui que tots els espanyols tenen dret a un habitatge digne i adequat. I per això s'entén que legítimament moltes persones es preguntin si els poders públics han fet suficient per garantir allò que diu el text constitucional. I sempre defensarem el dret a la propietat. Cal fer-ho en un sentit ampli. És a dir, dret de la propietat és dret a disposar als propietaris d'allò que s'han guanyat legítimament. Però també és dret d'aquells que no són propietaris a poder accedir a la propietat. En altres paraules, seguretat jurídica per conservar allò que s'ha guanyat legítimament i al mateix temps eines socials i econòmiques perquè tothom pugui accedir a la propietat amb el seu treball i el seu esforç. Però això s'ha de fer bé, s'ha de fer bé. I jo celebro que aquest cop, consellera, la Generalitat hagi optat per una eina orientada a ajudar els ciutadans i no a buscar el conflicte i el xoc amb l'Estat i amb el Tribunal Constitucional i, per tant, a buscar la propaganda política. Nosaltres apostem pel procediment de mediació davant les situacions de risc residencial. Diguem-ho clarament, la banca i especialment les caixes controlades per polítics són corresponsables de la crisi financera i de la situació que han viscut moltes famílies i, per tant, també han de ser corresponsables del rescat i de la recuperació d'aquestes famílies. I, per tant, podem exigir i hem d'exigir un retorn social. Les caixes, i abans ho deia la diputada de Ciutadans, i els ajuntaments, d'esquerres i de dretes, que van especular amb el sòl, que es van forrar amb el sòl, que fins i tot van fer altres coses amb el preu del sòl i dels quals ningú parla. I també hauríem de recordar que molts ciutadans es van beneficiar també del boom hipotecari. Però vostès saben que la impossibilitat absoluta del llançament, la impossibilitat el que fa i el que faria és elevar desproporcionadament els preus de les hipoteques i impediria per a moltíssimes famílies l'accés a la hipoteca i al lloguer. Per tant, amb bona intenció o amb intencions propagandístiques acabarien produint exactament l'efecte contrari, que moltíssimes famílies no poguessin accedir al dret a l'habitatge. I prenguem les mesures reals per garantir aquest dret, que és ajudar les persones despenjades per la situació, ajudar-les intensiva i realment, i al mateix temps provocar i procurar abaixar els preus de les hipoteques i el lloguer, i això es fa amb seguretat jurídica i augmentant l'oferta d'habitatge. Moltes gràcies.